Nosotros aquí, nosotros somos de un sitio, de un país llamado Cataluña y arriba, y estamos ahí. Nosotros pintamos poco en todo esto. Ei, que els xavals del Gomet Groc s'han fet un podcast. S'han ajuntat el modernet del poble i el celiat més mamat que trobaràs. Que tenim noms. En Marc i en Lluís us apropen al món de l'entreteniment. Dades, estadístiques, opinions, crítiques, debats, articles, i anècdotes. Són molt pesats, però perquè tenen molt a dir. Tranquils, que no estarem sols. Vinga, va, sense vergonya, la peles, la peles. Santa paciència. Apa, us deixo amb els atòpics. Sort. Ai, espera. Aquesta setmana ens hem enganxat a escoltar una persona sàvia que ens comentava que la societat està separada de la naturalesa. I els humans, com no, doncs venim de la naturalesa. Benvinguts a Tòpics. Benvinguts, què tal? Vine cap aquí, Joan. Hola. Estem a Tòpics total. Espera el micro. Estem a Tòpics total. No se m'ha passat. Hem d'estar a prop. Bé, expliquem 5 cèntims que anem a fer avui. Sí, primer farem una presentació. Pots... Aquest. Exactament. Farem una presentació d'un personatge que no cal ser presentat, però voldrem descobrir algunes coses que potser encara no en sabem. Llavors farem un debat, o una xerrada, reflexions i coses així que fem entre tots, i parlarem, d'entre altres temes, del circ, un art que es va crear fa molts anys i que, si no m'equivoco, i Terret em va dir, i no em mates, a Barcelona va sorgir el 1910, pot ser? No. Pues no. Comencem genial. Després ens ho explicarà millor el Torrona. Després farem unes recomanacions que van molt d'acord amb el tema d'avui, tot el tema de l'humor. Yes. Farem un joc basat en sentiments i sons, una miqueta estrafolari però amb bastant de gust, avui, la veritat. I com acabarem? I concluirem amb un experiment, com sempre hem d'experimentar amb una nova cosa, una nova secció, on doncs serà una mica sorpresa. Jo crec que ho deixaríem així per ara. Aquesta sí que podem deixar. I tant, després ho veurem. A veure com ens sorprèn en Joan avui. Farem un recull de l'episodi d'una forma més innovadora. Molt bé. Comencem, doncs, amb la presentació del nostre convidat d'avui, d'en Tortell. Va, a veure. Som-hi, doncs, vinga, va. Molt bé. Jo em torno a ser Tu vols això? El nostre programa va sobretot de l'entreteniment, de què consumeix la gent i què li agrada. Llavors, jo vaig parlar amb tu per telèfon d'una de les trucades més divertides que he tingut, jo què sé, durant la meva vida, i volia fer 5 cèntims de què anàvem a fer avui i em vas comentar que no tens televisió a casa, no tens ràdio, crec que em vas dir? No, ràdio sí. Ràdio sí. Vale, que no tens ordinador, no tens internet i tot això te la suda. Per escriure textos i escriure coses. S'han de fer algunes coses. Alguna cosa sí que s'ha de fer, però que no, estàs molt fora de... Tens a casa? Sí o no? Funciona? No, vaig servir l'ordinador. Com a màquina d'escriure. Jo vaig arribar aquí d'aquest poble a l'any 80 i pico amb una màquina d'escriure a piles. Ostres. Que era, uau. La rehòstia, del moment. Escrivies allà i hi havia una cinta que anava teclejant les lletres amb una cinta que anava enganxant 7 lletres de plàstic. No? Però per què necessites piles a una màquina d'escriure si és en palanca, no? Ja, perquè feia uns textos molt més nets, no? Per fer-ho així. No sabia. Bueno, innovacions, la tecnologia va en el pas que va. Sí. Llavors, per tu, avui, el que hem fet és tocar una miqueta els temes que toquem sempre, d'entreteniment, i veure què en penses d'aquests àmbits, perquè molts cops preguntem quin és el jugador que més t'agrada o quina és la pel·lícula que més t'agrada, i en tu, si ens ho vols explicar també, però volíem tocar-ho més per sobre de quina visió tens tu, ara que dius que som de generacions més diferents, doncs parlar-ne una mica d'això. Sense por. Anem a començar? Sí. Això ho vols posar dins del podcast? Podem posar-ho? Bueno, era una mica explicació. Sí, no? Vale. Sí, no. Primer, abans de res, et volíem preguntar,
Què et va semblar quan et vam dir, o sigui, què vas pensar quan et vam dir que uns nois d'aquí, Sant Esteve, volien fer-te venir al podcast, que és, ja està. El que de veritat o t'ho puc... No, de veritat, de veritat. Home, i tant. Faig moltes entrevistes, he fet moltes entrevistes al llarg dels anys i al llarg del temps, que em truquin per un podcast de vegades de no sé on, de Allende de los Mares, i el faig. I si em truquen de Sant Esteve em sembla molt vergonyós no fer-lo. Perfecte. Bueno, això, tenim la bona cosa de la localitat per ara. Sí, no està servint. Teniu el bonus de proximitat. De ser de prop. Sí. Podcast de quilòmetre zero, ja sabeu on trobar-nos. Home, de moment bastant, Sí, de moment ha vingut molta gent d'aquí de la zona, que ha sigut... Estem en una zona molt privilegiada. S'ha de dir que sí. Tenim tota la sort del món. I tant. I ara, com ens volem aproximar a aquests temes que t'ha comentat en Marc és de la següent manera, ¿vale? T'hem estat mirant les entrevistes que fas, dius, tu, normalment. Llavors, dius bastant que la vida són emocions, sensacions, sentiments, i nosaltres creiem que l'entreteniment pretén arribar a tocar doncs, aquests temes, la fibra, no? Et proposem diferents disciplines de l'entreteniment que hem dividit nosaltres i volem saber quines emocions, sentiments o sensacions et provoquen a tu o quina relació tens amb ell. A veure, passaré llista també jo. Doncs vols dir alguna tu? Bé, acostumem a començar amb l'esport. Llavors, en general, com a termes generals, què hi penses de l'esport o quina relació n'has tingut? L'esport com a deport em sembla fantàstic. Tinc un inconvenient, que jo vaig ser la mascota durant l'any 91 del Club Joventut de Badalona i per tant vaig ser la mascota del Joventut de Badalona. M'agrada el bàsquet, m'agrada el handball, m'agrada, però bueno, la gent considera esport, no considero, hi ha coses que per mi no són esport, que bàsicament quan parlem d'esport parlem de futbol. No, parlem de tots. Generalment, o sigui, bueno, jo què sé, ja ara molts cops sí. Qualsevol ràdio, a qualsevol hora, i bàsicament molt poc es parla de bàsquet, no es parla mai del Joventut de Badalona, en tot cas es parla del Barça, del Panathinaikos, bueno, que són coses, bueno, la NBA ja no vegis, no? Però, bueno, aquests esports després van convertir en espectacle i ara són negocis de fortunes immenses i, per tant, em sembla una cosa que estaria bé exterminar-la. S'ha prostituït bastant, l'esport, això... Bueno, no és una casa de putes, o sigui, no és que s'hagi prostituït, o sigui, el problema, a més, a nivell nostre, dels catalans, és que hem tingut una relació molt forta amb el que és el Barça Club de Futbol, que ens ha mantingut la nostra identitat durant tota l'època del franquisme, no? I és una cosa que encara seguim arrossegant, vull dir, però que en definitiva se segueix mantenint gràcies a esforços econòmics de gent que segueix reivindicant la seva nacionalitat o la seva... em fotre-li patades amb una pilota. Sí, és un arma nacionalista i de, bueno, el que has dit tu, de reivindicar un lloc a partir d'un territori, sí. A partir de, bueno, uns senyors... La paraula nacionalista està molt desvirtuada, perquè nacionalista vol dir nacional, i nacional no vol dir indígena. Jo penso que els catalans són més indígenes que no pas nacionalistes. Bé, jo ho confonc i a vegades me n'oblido que no som una nació, com jo a vegades la concedeixo des de la meva perspectiva. Una llengua en perill d'extinció, malmesa i desbaratada i subjugada a una cosa d'imbècils, no? Sí. Som una mica màrtirs, també, els catalans. Ens costa molt treure pit. Sí, ens agrada molt, ens costa molt treure pit. Portem 400 anys fent això, sí. Resistit d'aquesta manera, i per tant, als 400 anys acabes agafant alguns vicis. Ja, t'acostumes i, bueno, t'aposentes. Però sí, mira, és que celebrem una derrota, només començant per aquí. Bueno, jo penso que, per sortosament, no som una nació. Jo crec que en aquests moments no hi ha cap nació que se sostingui i, evidentment, jo prefereixo molt més ser un país sense estat que no pas un estat sense país, perquè els països ja no existeixen, les fronteres és una cosa que estan determinades per la Primera Guerra Mundial, pels acords del 1917, sobretot a fora d'Europa, però inclús a dintre d'Europa és un desastre, no han respectat mai les cultures dels pobles i a més estan tots en fallida democràtica perquè són uns mentiders, uns impostors
hi ha una cosa que està molt Se'n clara, salva ni un. que, bueno, home, tots els estats del món, menys, em sembla que són 6 països, han signat els acords dels drets humans de l'any 1948 que estan avalats amb més de 100 milions de morts. A l'últim capítol d'aquests acords que es van firmar dels drets humans de 1948 diu que tots els firmants estan obligats a complir-los i a fer-los complir. Amb la qual l'estat espanyol pues no passa. El francès no passa. El americano no passa. Els inglesos no passen. Bueno, sí. I els catarins tampoc, que ara l'última ha sigut que en el Mundial de Qatar hi ha hagut més de 500.000 morts construint els estadis. Bueno, Crec que ha sigut una... M'he passat de número o no? No ho sé, no ho se sé. sap, no se Ja, sap, jo crec que era un la número- informació és molt opaca. Sí, és molt Tampoc crec opaca que et perquè... puguis fiar d'un número Però no específic. vol ensenyar gaire, no em vull flipar el número, perdó si m'he equivocat o m'he anat molt, però sé que era molt elevat com per estar construint uns camps que pot ser una cosa controlada, però fa molta gràcia que hem parlat d'esport i ràpidament per la gent que li suda la polla al futbol, que n'hi ha moltíssima, o sigui, el Barça no és el puto món de tothom tampoc, llavors fixa't que la gent que li suda la polla al futbol passa així a la política directament. Llavors la gent que vol com separar-ho, l'esport i la política, és com molt No difícil. està separat les És partides que és polítiques, impossible. No es pot. No es pot. Molt bé, bueno, m'ha agradat la No, quan reflexió. dius, no es pot, no es pot. No? És un respecte. Ojo, t'haurem de fitxar com a cap de màrqueting. Bé, molt bé, bueno, hem vist el teu hot take, la teva presa... Bueno, de totes maneres sí que m'agrada anar a veure els partits aquí de handball de Sant Esteve. Trobo que Escolta, els dos hi juguem aquí. el handball és un bon esport i m'agrada molt més que no pas l'altre, que bueno, encara que us he de confessar que de tant en tant, o sigui, i com que a més tinc relacions esportives, no? I vaig veure l'última Madrid-Chelsea amb l'esperança que li fotessin una panadera al Madrid, evidentment. Soc amic del Guardiola. Sí o no? Ostres, Sí, bueno, sí, tinc tingut una relació amb ell, sí. amorosa. No, amorosa no. Els periodistes esportius fan un llibre una vegada a l'any que el dediquen a una organització de caràcter com Pallassos Sense Fronteres, i el que van fer en aquella època, que hi ha un padrí que la padrina va ser el Guardiola, i gràcies a aquest contacte després ens vam passar el telèfon i va haver-hi un moment màgic amb el Pep, que va ser que estava jo a Sierra Leone treballant amb la crisi de l'Ébola. Hòstia. I en allà comentant no sé què un dia de futbol i l'important que és el futbol, perquè la importància del futbol en els països africans és brutal, o sigui, la gent és del Barça, és del Madrid d'una manera... I com ha arribat fins allà d'aquesta forma tan imponent? Bueno, perquè les televisions han col·lapsat al país, i llavors, bueno, jo li vaig demanar al Pep que em gravés amb l'idioma local de Sierra Leone. Som un equip, això és un penalti, si estem junts guanyarem a l'Ébola. El Pep m'ho va enviar allà a Freetown i ho vam passar totes les cadenes de ràdio i televisió i va ser una festassa. Un bombasso. Que guai. Hòstia, quines històries, tu. Sí, Molt bé. tinc. T'has mogut. Quiet no t'has estat, així que coses s'han fet. No sé, no et vull preguntar res, vull que m'expliquis coses. Estic com perquè em poses una manta, m'expliques un conte i... No, però podem treure altres temes. El següent disciplina d'entreteniment és el cine. Ui. Quina relació, quines emocions t'aporta el cine? He treballat a la tele i la tele no deixa de ser una forma de fer cinema. Vaig fer una cosa divertida que es diu Poltrona Express, que eren uns vídeos que fèiem a doble frame dels que hi ha, com a càmera ràpida, i en vaig fer molts. I bueno, muntàvem i tot això en un moment determinat, però això també era el començament de TV3. I, bueno, el cine sí, és una forma que m'agrada, però he de reconèixer que no he passat del blanc i negre, o sigui, m'he quedat en allà, no vaig al cine, entre altres coses perquè anar al cine des del món rural és molt complicat. Bueno, aquí a País Sant Esteve has d'anar a Sant Celoni, o això superguai que tenim aquí, que és el primer divendres de cada mes, que fan aquestes pel·lícules al teatre, que això és fantàstic, i les últimes vegades que he anat al cine he sigut aquí al teatre, però fa molt temps que no vaig al cine. I bueno, sí que hi ha una cosa que m'interessa molt i que miro de tant en tant, que és el cinema mut, perquè els grans pallassos
els grans pallassos, quan va haver-hi aquesta innovació, que va ser el cinema, que va sortir de la comèdia i del circ, tots els artistes de començaments de segle, a finals de segle, eren tots artistes de circ i de comèdia, i són boníssims. O sigui, des del Chaplin, el Keaton, el Harold Lloyd, el Stan Laurel, l'Oliver Hardy, i jo sóc enamorat d'aquest, sí. Però hi ha un francès que m'agrada molt, que és el Jacques Tati. Si és això, ho hem d'apuntar, això, Fantàstic. I és cine de veritat. A mi ara el que em molesta del cine i em molesta també del teatre és aquestes ganes de crear realitats inexistents, per dir-ho així. Em molesta més en el teatre que en el cine. En el cine ja ho saps, que vas a veure una cosa que l'han gravat i que han estat 2 mesos per fer aquell plano i això. Però a vegades arribes al teatre i, hòstia, sembla cine, no? O sigui, a mi no, per veure Moby Dick m'agrada que l'actor estigui dalt d'una tovallola i que hi hagi uns quants que la moguin perquè hi ha una tormenta i que hi hagi un pal amb un drap que hi hagi un que el mou, no? Perdó. No? A mi aquest teatre m'agrada. Pots agafar el pa, sí. Sí. Aquest teatre m'agrada. I en canvi aquest teatre més espectacular i tal, a més a més considero que és una cosa que pagarà a la humanitat que ens segueixi. O sigui, l'altre dia escoltava una història d'un tio que parla sobre com contaminen els grans festivals musicals, el forat negre de la música. I jo vaig estar a un festival que es deia Doctor Músic al Pirineu, dels primers festivals així multitudinaris que es va fer a Espanya. I quan va acabar jo havia de desmuntar la carpa i era un mar de merda. O sigui, aquells prats del Pirineu tan verds i tan xulos i tan guapos. I o sigui, quan contamina que vingui en Bruce Springsteen a Barcelona perquè hi vagin 100.000 persones que vinguin amb avions, amb això, trens... tot el que deriva, no només a l'espectacle el que fa, sinó tothom que ha de viatjar fins allà... És acollonant, o sigui, hi ha coses que... I llavors a mi per això m'agrada més aquest teatre més figuratiu, no? Més... més minimalista, que amb poc atrezzo ja tires. Perquè els éssers humans tenim imaginació. I per tant l'hem d'explotar, no cal que tot sigui d'apariència absolutament real, perquè llavors és que a més hi ha aquesta història que arribes un moment, com que són molt mimètics, que acabes confonent el que és veritat amb el que és mentida, no? Desastre. Jo trobo que aquesta reflexió últimament l'he estat fent, és que ahir vaig anar al cinema, per exemple, vaig veure una pel·li d'aquestes que és tot amb ordinador i que tot és un món figuratiu, com dius tu, i que t'ho donen tot massa mastegat. O sigui, m'ha agradat molt aquesta reflexió que has fet de dir, hòstia, posa una part de la teva imaginació de que aquell tio sobre una tovallola està sobre un vaixell de veritat i que li estan colpejant les onades sobre proa, saps? I que hi ha un bitxo enorme que és una fragona. Llavors tot això m'agrada molt perquè li poses com part de l'espectador. Que això en els llibres passa molt, cosa que els llibres sí que m'agrada més. T'imagines tu aquell món... Jo llegeixo, Nosaltres estem enganxats a una saga, que és de ciència-ficció d'aventures. D'aquí? D'un senyor de Utah, d'Amèrica, que es diu... ajuda'm, no m'està sortint. Brandon Sanderson. Després me'l passes, a mi m'agrada molt llegir. Però això, és una història del medieval, amb uns poders i una mica d'aventura, fantasia i tal. Nosaltres som bastant fantasiosos, ens agrada muntar aquestes pel·lícules, però com en el nostre cap, i tornant a l'argument que estava intentant dir, és com, és veritat, cada vegada les persones estem sobreestimulades, estic d'acord, i ens donen tot massa mastegat, i falta la part aquesta de fer-te la història teva, que per cadascú pugui ser. Llavors, amb això estic molt d'acord. I la segona cosa que volia dir, sí, que com que no han tot tan mastegat i en l'actor li posen un traje amb 50.000 llums i li posen com tot ja fet per expressar aquella emoció, trobo com que ha de tenir menys feina ell, com a persona, amb les seves pròpies capacitats del seu propi cos i la seva cara, les seves expressions, com per mostrar-ho. Llavors trobo que el cine també està una mica prostituït per aquí. Cada vegada és més fàcil. Sí, ho fan massa mentida. Es converteix hi havia una cosa que prenem el teatre i el circ, no? Diu que el circ converteix les veritats en mentida, o sigui, fan coses de veritat i semblen mentida, i en canvi el teatre fan mentides que semblen veritat, no? L'humor desenfrenat d'aquest del circ, que realment estàs fent un truc de puta mare,
complicadíssim. M'està venint al cap el de les cadires, que mai sé com ho has fet. No, Per ja exemple, no ho faig, ja no ho ja faig. no el fas? El metge em va dir que si volia morir caminant, que ho deixés de fer. Home, ara, allò, bueno, ja era pes i era xungo. Sí. Però dic, igualment, dic, una cosa d'aquestes, i t'ho prenies a guassa, perquè és el circ i perquè l'humor aquest és enfrenat. Ara bé, en el teatre algú fa 3 tombarelles i dius, uau, Bueno. No, però és veritat que depèn del to, no?, que li posis a l'espectacle. Bueno, el circ també està en un procés amb una frontera nova. Ara mateix hi ha el Festival de Circ a Reus, on es parla d'això del circ contemporani, com tot el circ que es fa és contemporani, és una paraula mal posada. Però bueno, a part d'això, el circ és el repte dels humans contra el sentit comú. I el sentit comú és que les coses, quan heu entrat, que no sé qui li han caigut les pilotes, però això no és el més real, no? O sigui, clar, A mi m'han caigut. a tu t'han caigut les pilotes. Bueno, les pilotes. Malabars. Perquè vull dir, les coses, la força de gravetat fa que les coses caiguin. No es pot volar, els trapecistes volen, i per tant, durant molt de temps, la senyora Barbuda o aquella persona que havia nascut amb 2 caps perquè no la podien operar, o un lleó o una rinoceron, que també formaven part del repte del sentit comú perquè la gent no ho coneixia, és el que va configurar el món del circ. El món del circ que bueno, des del circ romà, els grecs, o sigui, el circ és superantic, inclús a dintre del món de la comicitat, el primer pallasso que es coneix es deia Denga i està criptofiat a la piràmide de Tebes i era un pigmeu que feia riure el faraó. I deuria ser bo perquè en aquella època, si no eres bo, et tallaven el coll. Però bueno, que hi ha una tradició llarguíssima, inclús hi ha 2 sants del santoral cristià, Sant Filemó i Sant Genís, que eren pallassos professionals, que quan Dioclecià va demanar a tothom que anessin a adorar els reis pagans, aquests que s'havien convertit no van fer-ho i van acabar morint en el circ romà. O sigui que són històries molt, molt antigues i molt vinculades a la humanitat, no? O sigui, tot el que una persona normal no sap fer, en el circ se sap fer, no? O sigui, el que passa és que ha canviat molt. O sigui, va tindre tot el sentit del món quan la gent no tenia mobilitat, i tu anaves a Olot i tota la gent d'Olot anava al circ perquè als d'Olot els hi costava 3 o 4 hores anar a Barcelona. Canviada des del túnel de Bracons, que és el culpable de tot plegat, la gent d'Olot en 1 hora i mitja està a l'aeroport, agafen un avió, se'n van a Disneylandia i el diumenge estan sopant a casa. Mare meva, quin Mare sprint. Déu. Mare de Déu, senyor. A veure, que els bufons... Bueno, estàs d'acord en que deriva bastant el circ dels bufons? Perquè, clar, té una petita terminologia negativa, el del ser el bufó. Bueno, ja, per començar, el Pompeu Fabra, en Pau Descansi, va definir el pallasso com figuratiu masculí, bufó de circ, persona que només pot ser tinguda com a objecte d'entreteniment. Pel seu mal cap, diu, que pel seu mal cap només pot ser tinguda en compte com a objecte de divertiment. Pel seu mal cap. Sí, por su mala cabeza, en castellano, no sentimos clar. Així nos entendemos todos. Quina merda de frase. Com la... Bueno, però sí, però és veritat. O sigui, és veritat. O sigui, el pallasso és un borderline, no? O sigui, està al límit. Està al límit de les coses i a més és complicat fer-ho bé o fer-ho malament, depèn d'un pèl de... No vull dir de què. Bueno, i la perspectiva de qui et mira, per un serà que sí, per un serà que no. Bueno, perquè és una cosa que a més la gent riu quan vol, no quan tu t'ho proposes. Amb la qual aquesta mena de comunicació que s'estableix en el moment en què hi ha un tio que surt perquè tu riguis depèn de moltes històries i sobretot també d'un aprenentatge llarg i també depèn del públic que està allà davant. No és el mateix un públic ric que un públic pobre. No és el mateix uns nens el públic de muntanya que no saben el que és l'infinit que el públic de mà. I els adults no cal. Els adults són aquells imbècils, o sigui, la paraula mateixa ho diu, adult, la seva arrel és d'adulterat, i els adulterats són aquestes persones que quan s'han fet grans han anat construint una mentida per mostrar-se davant dels altres, no com són, sinó com ells volen que es representin, i a partir d'aquí neix la moda, neix una sèrie de coses, o sigui, com a públic, per poder fer aquesta feina de fer riure, són els nens, abans de que sàpiguen dir mentides, és a dir, abans de que es tornin adolescents, que són capaços d'exterioritzar totes les provocacions que el pallasso fa sense cap mena de vergonya. Al moment que arriben els adolescents ja... I després el problema dels que han passat l'adolescència
és que són uns adolescents vells, m'entens? O sigui, no és que hagin deixat de ser adolescents, o sigui, una cosa gilipolles, vamos, o sigui, que no sé quant de manera com. Quan ens roba la innocència, quin canvi i quin mal que deu fer. Bueno, quin mal que deu fer. Bueno, jo dic, hòstia, quin mal que deu fer. Jo veig, vull no perdre-la o mantenir-la. Bueno, podem fer-nos grans, no? I no deixar de ser nens. Hi ha una intel·ligència que tenim aquí sota el parasimpàtic, val? Que és la nostra intel·ligència emocional. Aquesta intel·ligència emocional és la que tenim i quan naixem ens ve per l'ADN, ens ve jo que sé per què, però quan estàs cagat i brut, plores per cridar l'atenció de la teva mare o del teu pare o de qui t'hagi de cuidar, i a la que et toquen aquí la barbeta riguis i aprenguis a mamar, i tot això ho vas desenvolupant, mostrant-te tu realment com ets realment amb tota la teva sensibilitat. En el moment en què la societat ja et posa en conflicte perquè t'has de relacionar, i en aquests moments ja comences comences a dir mentides. Que has agafat aquest carmelo? No, sabeu perquè tinc el carmelo a la boca. No? Hòstia, llavors ja a partir d'aquí, a més et va creixent un altre cervell, perquè aquest primer ja et dic que el tens aquí en el parasimpàtic, l'altre aquest creix si veus molta cervesa, Aquest creix si veus molta cervesa, i també s'inhibeix bastant. Bueno, i quan et fas gran et creix encara que no ho vulguis. Això també. Però bueno, tens un altre cervell entre les cames, no? Que llavors, com que no l'acabes d'entendre, doncs vas generant un cervell aquí, per protegir-me de tot això, vas matant aquest cervell autèntic que tens i convertir-te en un adult. Hòstia, és una forma de perdre el temps, perquè llavors, a més, et converteixes en... Hi ha una frase, una paraula, que m'ha interessat molt últimament, que és la paraula agelasta. No sé què vol dir. És que no es coneix gaire, això és molt antiga. És en català? Bueno, la primera paraula és en grec antic, de la mitologia grega, Agel. Agel és la pedra quan Persèfone perseguia Dimitri, que són dos personatges de la mitologia grega. Gràcies pel context. Es va dormir amb una pedra que no sentia res i que es va dir Agel. Aquesta pedra que no sentia res, perquè era una pedra, evidentment, va arribar al món dels romans i el que no volia anar a les orgies i no volia beure vi, li deien Agelatus. I al Rabelais, en el segle XVI, la primera novel·la divertida d'aquella època, ja el Gargantú i el Pantagruel passegen en un moment determinat, estaven en el país dels agelastes, que és un país que la gent és sèria, que no vol riure de res. I ara, no sé, s'està recuperant, l'estem recuperant perquè els agelastes és gent que està tan convençuda de la seva veritat que no té marge i tolerància per poder riure ni somriure ni divertir-se. No? Són els agelastes, no? Són aquests, que no s'ha de confondre amb els axitímics. Els axitímics que són els que tenen el síndrome d'Asperger, els autistes, Vale. Els autistes que tenen aquesta manca de capacitat de relacionar les seves emocions, no? Els agelastes són els fills de puta, mal fets, pobres putes, perquè no s'ho mereixerien això de fer. Però el problema és que el 99,9% dels dirigents mundials són agelastes, perquè han d'estar molt convençuts per seguir amb aquesta mentida que estan portant a terme, no? Pobres, que hagin de ser tan serios. Bueno, ho han mig triat, mig de tocat, ¿no? Com diria aquell? Pobres sí, però sí se comieron un paraguas cerrado y lo cagaran abierto. Ho he dit això? Sí, no? Sí. A nosaltres hi ha moltes referències que se'ns escapen, però estem aprenent moltíssim, ja ho dic ara jo. Però ja sí. Bueno, nosaltres, a veure, és veritat que no hi ha res a fer-hi per fer-te gran, però si podem mantenir una miqueta el nen petit que tots hem tingut, serem més feliços i tindrem menys prejudicis, no? Sí. Bueno, a veure, la felicitat és un altre dels aspectes claus de la història. Tu neixes per ser feliç. Només hi ha una lletra de diferència entre viure i riure, però la història de la felicitat és una cosa que no és molt poca gent, no? Hi ha aquests els anacoretes i aquests savis que es tanquen per meditar perquè són feliços en el seu sí, però el reste de personal més mundano, la felicitat només existeix de forma compartida. És a dir, per ser feliç has de ser feliç i fer feliç, si no, no ets feliç. Abans ho has dit, que és compartida. I abans, llavors, perquè tu ets una persona molt reivindicativa, no? O així es veu, ara t'he de conèixer, però de tipus molt reivindicatiu. I llavors, quin és el plantejament que tu faries perquè abans hi havia un moment on érem adulterats, potser a l'època, dic, no sé, fa 500 anys, però érem adults adulterats o no? Sí.
I ho érem abans. Sí, això ve. Això ve de l'antigó, això. Això és la pròpia espècie, o sigui... Però s'està accentuant amb els anys. Bueno, home, de tot. Aviam, hi ha una nena que li diu a la seva mare, diu, mama, d'on te venim? I la mare li diu, sí, nena, primer va ser Adán, que s'ho va fent Beva, i la nena li diu, mama, que el papa diu que venim del mono. I la mare li diu, mira, nena, no, que és la meva família, és la família del teu pare. Què et vull explicar amb això? De que, bueno, nosaltres no deixem de ser uns personatges que fa uns milers d'anys vam baixar d'un arbre, vam perdre el pèl, vam començar a articular paraules i frases per poder-nos entendre. Som seres absolutament naturals. Si ens traguessin la roba, hores d'ara tots aquí ens veuríem tots en pilotes i ens faríem un fart de riure perquè no hi estem acostumats. M'entens? Que naixem i morim com el reste de les espècies que hi ha, les quals el 97%, em sembla, el 98% d'espècies que hi ha en el món, com a mínim de mamífers, les fem servir per alimentar-nos a nosaltres i hem perdut per culpa de la medicina i la farmàcia, ens hem convertit en una pandèmia en el planeta i som devastadors absolutament i no ens pensem que som l'hòstia i ens anem a cagar, la puta merda, perquè això no és sostenible. No és sostenible, no hi ha cervesa per tots. O sigui, no n'hi ha, no? Però bueno, això és una cosa que és normal. Això. Jo penso que nosaltres tenim molta informació i per tant en aquests moments podem tindre més consciència, però això no treu la felicitat de viure, O sigui, hi ha una cosa, no sé si heu vist la pel·lícula La vida és bella. Life is beautiful. Tu sí? Sí, no. És antiga, és... Sí. No és antiga, no és supermoderna. No, depèn de com ho miri. Bueno, Depèn de la perspectiva. i per a mi qui participa. Però vull dir que... Llavors no és la mateixa. Bueno, sí, és una història, un camp de refugiats, on hi ha un pare que té el fill, Sí. i el pare decideix que encara que l'hagin de matar, amb ell Ell serà feliç. li portarà tota la felicitat que pugui el seu fill perquè vol que el seu fill sigui feliç. I per mi aquí està la raó de viure. A mi a més, ja et dic, he perdut molt. Tinc un problema, que jo viatjo 2 vegades l'any al món real. I llavors vic en aquest món que no és real i estic absolutament decebut de l'espècie humana. A veure, no ho he entès jo, això. Que surt de la bombolla, no? Surts de la bombolla, treus el cap de fora de la finestra. Me'n vaig a l'Àfrica, me'n vaig al món real, al món de veritat, on la gent viu per menjar i no té metges, no té seguretat social, no té cotxe, però tampoc té abusos, m'entens? Els problemes són diferents, només canvien de... Canvien, són perspectiva. diferents, però bueno, Sí, són més la necessitat de tots és ser feliços, encara que sigui avui, perquè l'únic avantatge allà és que només existeix avui. I aquí el problema és de que no existeix només avui, que existeix avui, demà passat, l'altre, i ens han vengut aquesta moto, i no és veritat, no és real, això no és real. Això no és real. Aquí jo puc sortir ara, fotre una patinada, fotre'm un cop de cap, i la meva massa òssia és molt sutil, com perquè si em foto de canto amb una taula, me'n vaig a prendre pel sac, no? A canvi deixo de ser jo per ser tot, m'entens? I així, adiós. Ojo, no res, sinó tot. Sí, Sí. bueno, és una forma de pensar. Una forma de pensar-ho. Ho descobrirem algun dia i no podrem compartir. Jo et vaig fer un espectacle molt interessant. Aquí al poble, oi? Al teatre? Sí, oi? Jo te'n volia parlar. També, el Grimègia, sí. És que jo et vaig venir a veure en aquest. Sí, no sé si volies parlar d'aquest o no. Bueno, no, però últimament vaig a fer funerals. Vas a fer funerals? Sí. Em crida. Buah. No cobro, em fa vergonya. Hòstia. Sí, abans era de la BBC, bodas, bautizos, comuniones, y ahora soy de la BBC EDF, entierros de funciones funerales, ¿no? Sí, bàsicament vaig a fer un monòleg que diu hola, estic aquí perquè he arribat aquí perquè he vingut aquí, sense que ningú m'hagi demanat permís si jo volia venir o no, però el fet és que estic aquí i estic content. No, estic molt content, estic feliç. En totes les lletres, la F, la E, la L, la I, la C trencada de feliç. Me'n vaig de viatge, surto de seguida, així és que no tinc gaire temps, perquè resulta que m'han trucat i m'han dit prepara't que surts ja, que te'n vas, i els he preguntat, perdoneu, però on me'n vaig jo de viatge si no he comprat cap número, i m'han dit que els números els tenia tots de naixement, perquè resulta que quan naixem ja tens tots els números de la suerte i que més tard o més tard et toca el viatge. Diu, vosaltres ho sabíeu, jo no.
tota la vida pensant en viatjar, i resulta que el viatge més llarg i més interessant de la meva vida va i resulta de sèrie. I una cosa així és l'hauria d'avisar en temps, perquè si el dia que em toca no estic a casa i no me n'assabento, i m'han dit que no que te n'assabentes estiguis on estiguis, que ells et busquen i et troben, i quan t'arriba l'hora te'n vas, que aquí no et quedes aquí. Ja us ho dic perquè penso que algú això ho ha de dir, i que ningú se senti trist ni discriminat, perquè m'han dit i m'han assegurat que vosaltres també teniu tots els números de la suerte, i més d'hora o més tard també us tocarà el viatge. O sigui que vinga, estar tots contents, que tots tenim un viatge llarg, com lloc sorpresa. I és interessant, això, Viatge abans que destí. No? Bueno, el destí, hòstia, que sàpiga el destí, jo s'apunti, no ha tornat ningú per explicar-ho. Exacte. No? És la gran incògnita de la vida. Bueno, La per això es pròpia diu vida. Exactament. Oh, oye, mi vida, diu, sí. Ostres, ha de ser difícil, però és una meta a voler assolir, de prendre's la mort i o sigui, la teva ja no hi ets, al final t'és igual perquè ja no hi ets i no pots fer res, però dels propers, no? Que la gent ho porta fatal o en general es porta molt malament, saber portar això bé jo crec que és Bueno, el problema més greu que té la mort, per entendre-la bé, és el nostre sistema econòmic, que es diu capitalisme. El capitalisme és el gran enemic de la mort, perquè si t'has de morir i donaràs 80 voltes al sol, perquè collons passaràs 45 voltes pagant una casa que no te la podràs quedar. Per tant, o sigui, jo defenso la mort com el principal subjecte anticapitalista del món, perquè és així. O sigui, clar, no sé. L'altre dia m'ha fet la prova del metro, me la va fer aquí un personatge molt interessant, l'Esteve Castanyer. És un paleta, un constructor, em va portar al metro i em va dir, posa el dit de la mà dreta a l'edat que et penses que et moriràs. I jo vaig posar la mà al dit a 75 anys. I vaig pensar, em semblava suficient 75 anys, encara podré jugar-me al cul, no? Amb una mica de sort, no? Un quiqui. Home, sí. No? Bueno, no sé, poder viatjar, poder posar-te les ulleres tu sol, en recordar-te on te vas, encara que el GPS et digui a l'adreça, que te'n recordis què vas a fer. I llavors et diu, posa el dit a l'altre costat. 68 a 75 em queden 100 centímetres. Et xupi, 10 anys són 3.650 dies. 100 anys són 36.000. No són tants, I són molts a la vegada. Si els vius tots, bueno, però si els vius tots, com deies, com vas a l'Àfrica, que només importa l'avui, i els vius de veritat. Aquesta és la clau de la felicitat, també, no? El fet de poder viure sense por de perdre res, de que no... Actuant, hi ha una cosa com molt curiosa, no? Que la gent viatja i se'n va a Egipte a veure les piràmides. I torna d'Egipte i a veure les piràmides. I ningú ha fet cap amic d'Egipte, on hi ha una quantitat de gent superinteressant. Se'n va a París a veure la Torre Eiffel. La Torre Eiffel, què collons la Torre Eiffel? Un tros de ferro. Un tros de ferro fet pel senyor Eiffel, m'entens? O sigui, i en canvi, hòstia, hi ha els parisiens, no sé, o sigui, no? O sigui, l'important és, com a humà, socialitzar, no? Com a principi. Bueno, relacionar-te, coneixes, no? Viure per riure, viure per veure, viure per totes aquestes coses, no? Que tenim la possibilitat de fer-ho. I a més, són possibilitats de curta durada, perquè vosaltres que en teniu 20 i pico, no us amoïneu. La Terra gira. Cada vegada que ha girat una volta al Sol ha passat un any. Bueno, jo em preocupo perquè en algun moment ens la carregarem nosaltres mateixos. No ens carregarem res. Tu, home, bueno... No, aquí aquesta és una de les coses que a mi m'emprenya més i al final em fa riure. Vamos a salvar el planeta. No, home, no, idiota, imbècil, hòstia. El planeta salva. El planeta no li importa un pito. O sigui, el planeta ha passat ja de tot. El planeta ha passat una extinció de dinosauris, ha passat unes congelacions total. La muntanya del Montseny era de 15.000 metres i quan es va desmoronar va fer el Vallès.
I això no ens ho expliquen, però vull dir que el planeta, i un dia se l'engollirà el sol, el planeta. Bueno. I en comptes de ser lo suficientment intel·ligents com per poder viure en aquest planeta amb la consciència de saber qui som i de com hem evolucionat i de que obres l'aixeta i surt aigua i obres la del costat i surt calenta, obres la nevera i hòstia, hi ha llet de vaca amb cacau. És acollonant, és fantàstic, és brutal. I aquí tinc mantega i allà un formatge d'Itàlia. No. O sigui, el capitalisme ens ha fet que això és normal. Chico, esto es normal. No és normal. No és normal, d'entrada. O sigui... Ens hem acostumat. Ara, o sigui, la normalitat, què és la normalitat? No existeix la normalitat. És quan estàs acostumat a alguna cosa. No, la normalitat és que tu neixes a pèl i te'n vas a pèl. Aquesta és la normalitat. L'altre són coses que han anat agregant i totes elles per interès econòmic. La gent que t'omple la nevera no t'intenta ser més feliç. No, vol vendre el seu producte. Exacte, sí, tothom vol vendre el seu producte. Tothom té alguna cosa. Doncs, bueno, i amb això la gent pateix. O sigui, hi ha en aquests moments en la societat europea, com a mínim jo ho veig així, perquè, hòstia, en els camps de refugiats la gent no té res. I viu el dia a dia i és feliç perquè el que li interessa és que hi hagi algú que l'abraci, que hi hagi algú que l'ajudi, que hi hagi algú que li doni vidilla. I nosaltres, en canvi, cada un ho paguem, no? O sigui, si no arribo a final de mes o no em puc comprar allò que em feia tanta il·lusió, soc infeliç. I dius, sí, tio... exacte. No, ja. Bueno, però és que ens imposen una tona de regles sobre nostra i unes normes amb les quals hem de jugar i estem aquí dintre. Sí, I que no sé. remedio queda. Bueno, però Difícil d'aquí no se sortir. surt, Ja, és impossible se que surt amb hagi els peus per davant. Però no. O sigui, aquest és el tema, que aquest... No... Bueno, i tu que ho has reflexionat tant i segurament has viscut tantes experiències a un món real o que no està tan tocat per l'humà, tornes a l'humà i tampoc tens... No hi ha una solució, no? Pel canvi és molt complicada. La solució arribarà sola. La solució arribarà sola, arribarà al col·lapse. O sigui, bueno, jo des dels anys 70 es parla del canvi climàtic, l'anhídrid carbònic és una cosa que els humans no l'olorem, no la veiem, no la sentim, però bueno, ens mata a poc a poc. Ens està matant a poc, poses la ràdio, només t'anuncien que cotxes, la senyora Colau que intenta fer el que pot, doncs encara li diuen que per què traurà els cotxes de la ciutat que ella que s'ha cregut i per què ha de posar un metro, m'entens? Perquè què coño s'hi han pensado. Seguim aquí amb una guerra ucraïna on els nanos joves s'estan matant d'un costat a l'altre perquè dos imbècils diguin a veure qui la té més llarga, perquè aquesta és la realitat. Els Estats Units segueix colonitzant tot el que és Sud-amèrica, quan ells són un país que francament fa pena, es maten allà cada 2 dies tots, els pobres immigrants que no poden passar amb la frontera. Hòstia, els israelites, els israelites. Quants anys porten ara ara mateix? Una pintada aquí a Barcelona i estan molt preocupats perquè això els portarà a l'Holocaust. Els acords de Sió, de Sió. Sió és un poble de la Suïssa on a l'estat hebraic, quan començava tota la història dels programes que ja havia tingut, van dir que nosaltres vam ser diferents, vam viure en un país guai, van fer els acords de Sió, que són els acords fundacionals de l'estat hebreu. És una meravella. I llavors han sortit els agelastes, que s'han tornat una colla d'assassins, que a més s'han de justificar perquè el gran capital mundial està en mans. Bueno, en fi, desastre mundial. Bueno, tenim la terra que ens mereixem, o la que hem anat buscant. Abans he dit el comentari aquest de... bueno, dius tu, em fa molta ràbia això de que hem de salvar el planeta. Sí. Però el que no acaben de dir és que hem de salvar el planeta nosaltres mateixos. I suposo que no els deuen dir per vergonya. Bueno, és el nostre hàbitat. Sí. Ja, sí, però no ser una mica més egoistes i no ser tan altruistes. Vamos a salvar-lo todo. El planeta i la luna. No, perquè, bueno, però si no salvem... Ja, però el planeta és on no habitem. O sigui... Bueno, però vull dir que el planeta està... Bueno, de recursos no n'hi ha, no en queden. No podem seguir fabricant més cotxes. O sigui, ja no hi caben més cotxes a l'autopista i en canvi seguim amb un sistema de transport absolutament inútil, per no parlar
de les rodalies catalanes, que són un desastre. Has obert l'altre tema, eh? Quan en canvi pots anar a petar en 3 hores a Madrid, no fotis, o sigui, a veure, aquí, per aquí, no sé, és aquell borratxo que entra al bar i diu, disculpen, però qui em manda aquí, no? O sigui, aquí qui collons és el que mana, no? Ja, però mentre es cobrin, no ho sé, tio, ara tiraria el típic comentari del món és una merda i el capitalisme ens està tirant, però ja ho has dit tu, però és veritat. Si ja em va bé que sigui una merda, així jo estic més feliç, no? Total. Bueno, però et preocupa tot això? Bueno, em preocupa perquè tinc nets i em preocupa per això. No, jo ja et dic, jo visc amb el síndrome aquest de la vida és vella i a més soc feliç perquè visc en un entorn harmònic. Fa 50 anys que visc amb la mateixa parella, que em coneix més que jo a mi mateix perquè no l'he vist mai. Tinc fills ja tirant cap als 50 que fan les coses molt ben fetes. Jo sóc feliç amb una cosa que hauria de ser millor, perquè o sigui, ¿cuánto me queda? Vamos a ver. Abans has dit 3.600? 7.000? 2.000? Però m'és igual, m'importa demà. M'importa demà passat, m'importa l'altre, m'importa aixecar-me encara que sigui amb ressaca, però content. Ja. Nosaltres, com els teus nets, doncs també, clar, mirem... Bueno, és el que deia abans, mirem aquest futur i no sabem lo llarg que serà. Saps? Jo no... Si em fessin la prova del metro a mi, no exposaria el que jo espero viure. Sí, no, però dic... No, bueno, a veure, ojalà em quedi bastant, que si arribo als 75, doncs ara mateix també em queda bastant. Però, dic, no sabria on posar el dit, també perquè possiblement... No ho sé, em fa por el futur del ritme que posem. Abans he fet una broma de la intel·ligència artificial, però si cada cosa que inventem els humans, que volem sobrepassar aquesta de, no, jo sóc més guai i volem automitzar-ho més tot i vendre aquest producte que és una miqueta més guai, doncs estem més a prop de la pròpia autodestrucció. Llavors, sí, bueno, tot això, no sé, potser la següent no és l'última, però la següent de la següent és l'última, i si no la tercera, si no la quarta... L'última tampoc serà l'última, sempre quedaran 4 de llotsis aquí que... Bueno, que s'hagi comprat un búnquer i... Que es tirant pedres els uns als altres, o sigui, les formigues són brutals, estan molt ben organitzades. O sigui, abans de que plogui, abans de que ho digui TV3, elles ja estan traient terra del niu per fer un cono perquè no els hi entra l'aigua, o sigui... Bueno, no, o sigui, a veure que hi ha vida intel·ligent més enllà dels seres humans està claríssim. D'entrada, a l'univers, perquè si hi hagués vida intel·ligent, la prova que n'hi ha és que ningú ens ha vingut a veure, aquesta està clar. Però vull dir que bueno, ja... A mi em sap greu per l'autoestima que tinc, a l'autoestima personal i l'estima que tinc a les persones que estimo, però que no són culpables directes, són només col·laboradors, no? Perquè no ens ha quedat més remei que ser col·laboradors, però això no treu que jo, a la que surti d'aquí, aniré al bar i diré bona tarda, i si hi ha algun acudit que se'm passa pel cap i el puc dir o puc preguntar, a mi jo vic per intentar fer feliç a la gent que m'envolta. El que passa no des del punt de... Bueno, sí, a vegades faig reflexions, però esclar, què he de fer? Bueno, pensar, és el mínim que se'ns demana. Ja ho diu, hi ha un text del Godot molt divertit, diu que no perdem el temps en paraules inútils, fem alguna cosa ara que l'ocasió es presenta, que no passa cada dia que algú tingui necessitat de nosaltres. I parlant clar, ningú té necessitat de nosaltres, molts altres ho podríem fer molt millor i tot, però en aquest lloc i en aquest moment la humanitat som nosaltres. Què us ha semblat? Cert. La humanitat en aquest... Bueno, que la composem entre tots. No que sé, tu abans deies que tu ets feliç però perquè també has aportat el teu granet de sorra en tot el que has pogut fer. Ens explicaves dels 2 viatges a l'any i això que comparteixes tu que és molt important, que molts cops aquests tontos de dalt no li donen aquesta importància, no es dona aquesta importància a la cultura, per exemple, d'aquests temes. Bueno, la cultura és un altre tema, Sí, però volia anar junt, dic, la teva cultura, el que fas tu, que és més enllà de provocar aquests sentiments i provocar que se n'oblidin dels problemes en aquell instant. Sí. Llavors dic que això molts cops que no es veu com tan important en les vides i que tu estàs recalcant aquesta transcendència de que en el moment una abraçada, un somriure, un gag, és el que, jo què sé, potser ja en aquest bar figuratiu que dius ara que aniràs a fer una cervesa, hi ha una persona molt deprimida que avui l'han fet fora de la feina, ha deixat la parella, o s'ha caigut, o jo què sé. Llavors, com... Bueno, tothom té la seva... La vida aquí és complicada, eh? O sigui,
És complicada, és molt complexa. Bueno, s'han de tenir clares moltes coses. I jo el que et vull preguntar, ara que estic d'aquest tema, és des de quan ho has tingut clar? Que el teu gran cometido a la vida és aportar somriures i felicitat a la gent. De petit. Bueno, sí? petit. A mi a l'escola ja m'interessava això, em van expulsar. És que t'ho volia preguntar, dic, eres el pallasso de la classe? Sí. Se nace, no se hace. Allà, bueno, el pallasso és com el vi, ha de ser d'una bona terra, d'una bona cepa, beure molta aigua per créixer, passar molta set per madurar, ser tallat, trepitjat, però si es va amb el temps millora. A mi això em ve connectat amb el maig del 68, amb la contracultura, i em ve també molt lligat en el superdesengany amb la classe política que no va ser capaç de fer desaparèixer el franquisme d'aquesta societat. El fet de ser pallasso. Sí. I com ho lligues? Bueno, perquè jo vaig estar en la lluita antifranquista a prop de molta gent que va patir, que va ser assassinada, que va ser torturada, i quan va morir el Franco teníem les expectatives de que això seria una cosa que podria caminar, que podríem imposar els drets humans del 48, no? I s'ho van passar pel cul, o sigui, d'una forma total, i a més ja et dic, o sigui, a veure, els partits franquistes no van a favor dels drets humans, van en contra, per tant, no són legals. I els altres partits que col·laboren amb aquests partits els estan donant coix allà, els estan ajudant. El que necessiten per manar o el que sigui. Per tindre poder. I realment vaig trobar... O sigui, jo vinc del barri de Sarrià, barri Poble, del centre parroquial, sempre he estat vinculat amb les històries teatrals, i en aquell moment en què vam començar amb el Claret, una cosa es deia Germans Poltrona, vam ser els primers pallassos en parlar en català després de la Guerra Civil. I això ens va donar la possibilitat de, siguent molt dolents, de poder-nos guanyar la vida. Ja portem 3 hores ja de... És el que li estava preguntant, dic, com anem? 50 minuts. Anem bé. Encara ens queden 10 minuts. És una presentació. La presentació és al final. Ho estem fent tot una mica. Sí, ho hem fet tot junt, òbviament. Sí, estem fent tot junt. Home, no, ara no posarem aquí capes i comencem a explicar coses. A veure, jo tenia... Bueno, hem pensat un tema, al qual ara ja estem fent debat i estem parlant de tot el que ens està passant pel cap. Però va molt relacionat. Va molt relacionat amb tot això, però teníem una pregunta molt central, que a mi m'interessa moltíssim, la veritat, com la teva visió. Llavors, vols plantejar-ho tu? Sí. No, és que és la part d'en Lluís, el debat és com seu, no fotem, i ell en sap més que jo. No. Però ja tira sol, això. No, nosaltres pensàvem, tu que ets pallasso i que tens les coses tan... Bueno, que et reivindiques tant. Sembla que tinc les coses clares. Sí, que reivindiques i que has vist tantes coses tan dures, suposo que anaves a fer aquesta pregunta, on hi ha el límit de l'humor? Si és que n'hi ha. En el respecte. Fàcil. El respecte és molt fàcil. Jo com a pallasso soc com a molt el 50% del meu espectacle. L'altre espectacle són les reaccions del públic a les meves provocacions. Per això em declaro amant de les actuacions amb nanos i infants, perquè ells no tenen cap mena de filtre per participar en les meves provocacions. Baixar-te els pantalons en una zona islamista és una cosa que és per ells un insult. Per tant, jo estic al servei del públic, no el públic al meu servei. Per tant, jo no ho faré mai. I en canvi baixar-me els pantalons a l'Àfrica, en una zona musulmana, que a més de musulmans el diumenge també van a l'església dels evangelistes i de fet són animistes, els parteixen el cul. I per tant allà sí que em cauran els tirants i se'm cauran. Però vull dir que no aniré mai a fer provocació que pugui arribar a ofendre les persones que tinc davant, perquè aquest no és el meu objectiu. El meu objectiu és que riguin i que durant aquests instants la gent sigui feliç i es diverteixi amb mi, puguem compartir aquest moment que jo et diria
sacramental que és el fet de generar el riure i de riure plegats, no? I per tant la barrera del respecte per mi és molt important i això m'ha permès actuar a tot el món, perquè hi ha una cosa molt divertida que és la de la quarta paret del Grotowski o Stanislavski en el teatre, que diuen que aquesta paret tanca l'escenari com si fos una caixa i el públic queda fora per veure el que passa dintre. En el meu cas, la paret acaba on acaba el teatre, amb la gent a dintre. El primer que faig quan arribo a un teatre... Tu no la trenques, tu no la poses, aquella paret, directament. No, jo il·lumino el públic. El primer que faig abans d'il·luminar l'escena. Il·lumino el públic amb respecte, de manera que estiguin il·luminats, que jo els pugui veure i que ells no se sentin observats. I a més, com que vaig estudiar sociologia, faig un muestreo sociológico durant tot l'espectacle. Hi ha unes 10 persones en les quals jo mantinc contacte directe per saber si la meva provocació arriba al punt que ha d'arribar, la puc superar o l'he de baixar. Un control... Bueno, i això quan ho fas... I quan ho fas a fora de la cultura més propera que tens, s'ha de tenir un control molt exhaustiu de com és l'altra gent. Per ara la pots cagar amb directament una pose o algun gest que no es pot fer allà i ja... Hi ha coses importants. Et cancel·len a Twitter. Els països aquests islamistes, tocar amb una persona, amb una noia, per exemple, és convertir-la en prostituta per tota la vida. O acostar-te massa amb una persona que en un poble on hi ha conflicte amb paramilitars pot significar que el vespre la matin. O sigui que has de vigilar. Posat, sí, dic, els joves, de norma general, tenim l'humor bastant atrofiat. S'ha de dir, perquè estem en un impàs, jo crec, tu ens has separat molt de nen adult i a l'adolescent. Llavors nosaltres som uns adolescents una miqueta més crescuts, amb una mica més de pèl, suposo, i ja està. Llavors, a aquesta franja d'aquí també hem viscut unes situacions on no hem viscut cap guerra de veritat, com ens dèiem, no hem passat cap gran decepció, com un futur que ens prometien millor per exemple, quan hi havia les dictadures, no hem passat un gran fet històric que ens marqui, que ens aprengui, que ens posi de peus a terra i que ens ensenyi. Llavors, aquí el que ve i la reflexió... Bueno, el que volia comentar amb tu, que vull que em diguis és... Tu abans deies que l'humor acaba on pots ofendre el que t'està escoltant. Llavors, tu creus que ara que hi ha internet i es fan memes, que són petites sketchos, petites fotos amb partícules d'humor, que a algú li farà gràcia, a algú no, però en molts d'aquests es fiquen i traspassen una miqueta els drets humans. Vale? Llavors, des d'aquí, si no hi haguessin càmeres, no hi haguessin micros, no hi haguessin res de que ningú ens estigués mirant de fora, som només nosaltres 4, i nosaltres fem una broma de els problemes que hi ha a l'Àfrica, encara que la broma sigui bona, encara que ens riguem del propi fet, tu creus que això és traspassar el límit de l'humor o com que realment no estem oferint a aquelles persones? S'està entenent o és un rotllo? Perquè dic, nosaltres aquí podem fer broma d'això i realment és com si cau un arbre al mig de l'Amazones i ningú se n'entera, doncs realment haurà caigut aquell arbre o no. Llavors nosaltres fem broma avui de qualsevol... És que no vull dir una cosa en concret perquè ja no vull fer-ho, això. Llavors, si toquem algun tema de, jo què sé, tio, la pobresa, l'hambruna que es passa, les manques d'assistència sanitària, i ho formem en una broma, jo tinc 2 opinions respecte d'això i no sé quina està bé. I no sé si una de les 2 està bé. I vull que m'ho comenteu i vull explorar amb vosaltres, d'acord? Llavors, la primera és, jo crec que no li faltem el respecte perquè no ho veuran i és com aquest arbre que cau i que ningú el veu. I l'altra és que, i llavors, com aquí jo sí que veig que es pot fer bé, perquè una cosa és com el que dius per fer aquesta gràcia i anar al bar i ja, i l'altra és per visualitzar-ho, si realment t'estan veient, de la broma que ho estàs fent. Llavors, una cosa és pensar-ho de veritat, hi ha la gent que és molt radical i ho pensarà i se n'enfotrà d'aquella persona en específic i hi haurà una altra persona que farà aquella broma per visualitzar el follon que hi hagi, el conflicte. Llavors, jo crec que és una línia molt fina, també de si ho fas bé o no ho fas bé, perquè et pots posar en... O sigui, no et poden entendre que allò és una broma, que això es veig el problema de l'humor, quan no veuen que allò realment és una broma i no ho acabes de pensar. Però clar, tu dius molts cops l'humor intel·ligent. L'humor intel·ligent de molta gent és posar-se als problemes, perquè són els problemes i és el que fa gràcia, perquè són aquests tabús, i visualitzar-ho d'alguna forma. I m'agrada molt quan ho fan bé, perquè m'agrada molt tractar el problema des de l'humor, perquè tractar el problema sèrio no arriba a cap mena de resolució. Llavors, després d'aquest monòleg que us he agradat i aquesta xapa, què teniu a dir-ne d'això? T'ho juro, m'interessa moltíssim de què en penseu els dos, o jo què sé, Joan, si vols participar en aquí, teniu alguna cosa a dir? L'humor és apatxa?
L'humor és? Em vaig dir? Sí. No? Doncs és l'H que és el problema. Suposo. Com l'humor és tant? És en Bach. Si és en Bach, en Bach. Si és en Bach, el problema és l'H de l'humor. Per què? Bueno, perquè hi ha una cosa que és la tolerància. Sense tolerància no hi ha humor. Aleshores, aquest marge de tolerància és una cosa que s'ha de tindre. I, a més que no és... No. Per una altra banda, la comprensió de les coses no és igual per tothom. Per tant, o sigui, si tu fas humor, aquest humor va adreçat a un interlocutor, que és el que rep el teu humor. No? El problema és que hores d'ara, amb els mitjans aquests tècnics que tenim, tu fots una cosa allà i esto va, i pot arribar a un lloc i caure en un altre de llonsis, però bueno, perquè està mal direccionat, perquè tu fots l'humor a dintre d'una pastilla d'una cosa que no és humana i arriba filtrada amb un humà que vés a saber com s'ho pren. Això per un costat. Per un altre costat, per mi es pot riure de tot, però hi ha coses que per mi m'ofenen, que és tot el que va en relació amb els drets humans, amb els drets de la infància, amb els drets de les dones, amb els drets dels avis, amb una sèrie de coses que jo com a humà vull defensar a muerte, per dir-ho d'alguna manera. Llavors, per mi aquest significa un límit. Ara, tampoc li partiré la cara al tio que m'està fent un acudit sobre maricons, m'entens? O sigui, me'n giraré i me'n diré perquè no m'interessa. I llavors aquí sí que tinc un problema, perquè hi ha vegades que arriba un moment que no el respecto jo amb ell com a persona humana. M'entens? El considero una puta merda. I llavors em sento molt desgraciat. També amb els anys aprens a blindar-te de situacions, no deixar-te exposat. Hi ha una cosa molt curiosa quan fas aquesta feina de pallasso, que en definitiva el que fas és provocar emocions i sensacions, el que fas és tu posar-te a un nivell emocional molt obert, on t'arriba tot. I jo, abans d'actuar, una estona abans d'actuar, fins una estona després d'actuar, jo no intento evitar impactes que em vinguin de fora, de parlar amb ningú, o de... quedo jo amb mi que prou feina tinc, m'entens? O sigui, perquè en el moment que jo exposo la meva emocionalitat a aquests nivells profunds i poètics, per dir-ho d'alguna manera, perquè soc molt feble. Igual que tinc capacitat per poder fer riure 20.000 persones, tinc capacitat per donar pel cul a dos, però d'una forma que després me n'arrepenteixo, no? Em surt el jo real que tinc a dintre. Però per mi hi ha una cosa que és això, el respecte. Respecte, i aquest respecte ve unit amb coneixement, amb consciència, amb tota una altra sèrie de coses que van a... O sigui, respecte per respecte sol, no existeix. Has de tenir coneixement de qui està respectant i per què l'està respectant. O sigui, és molt divertit, Si un dia teniu la possibilitat d'anar a veure cultures llunyanes que tenen uns altres paradigmes, veuràs que ells el respectaran a tu i que tu el respectaràs amb ells i acabaràs fent així. Està clar. D'això n'aprenem. Per mi ha quedat molt clar, i un mestre de la vida, no?, com tu, respecte, no, però és veritat, almenys de l'humor. Sí, per això li pregunto, bueno, també volia justament ho ha dit, l'opinió. Dues coses, tolerància a la persona que sap que estan fent humor i respecte a la persona que està fent l'humor. Si hi ha aquestes dues coses... Veia examen, Sí, has fet aquí... Era un tema que ens cridava molt l'atenció i ara, jo què sé, en aquests programes i en la tele i tot això, has d'anar a buscar aquest humor i ho has dit tu, és com molt difícil si no tens algú davant. Jo què sé, estem fent alguna cosa aquí i potser, jo què sé, no sé quanta gent no mira això, no molta tampoc, no et preocupis tampoc, però vull dir, en general... No, pujam l'audiència ara. La tele és tot mentida. La tele és tot mentida. Tot mentida i és una màquina de poder impressionante, o sigui, ara veuràs. Venen les eleccions i veuràs tu com es manipulen. Bueno, a més, o sigui, a mi que em perdonin, però la classe política s'ho hauria de fer-ho mirar. Perquè, bueno, jo tinc algun amic que està ficat en aquests mons, però... Hòstia, a mi m'angoixa. A mi m'angoixa perquè s'hi val tot per tindre poder.
I els humans el que necessitem és poder, perquè si ja som prou poderosos. Som capaços de caminar amb 2 cames en comptes de 4. Hem evolucionat molt més que els altres animals de la nostra categoria. Depèn de què. Depèn de què. És veritat, mira, el meme aquell del mono que diu tu has d'anar a treballar, saps? I se n'en fot com de l'humà fora de la gàbia. Diu, tu has de fer les teves coses, jo estic aquí, em porten el menjar, no he de fer res, em puc gratar els ous amb les 2 mans tot el dia. Sí. Hem evolucionat intel·lectualment, però... Sí, doncs hem posat totes aquestes normes, totalment, Joan. Hem posat totes aquestes normes a sobre nostres, totes aquestes preocupacions, que realment no són transcendentals, que ens ho comentaves, i que no molts cops ens ho plantegem. En Lluís ha arribat aquí, fem al principi com una frase de què ens hem enganxat o què hem estat pensant aquesta setmana o què ens ha agradat. I en Lluís ha arribat aquí, ens ho estava explicant abans, diu, tu has tingut aquesta setmana bastanta reflexió, ell ha fet bastant més buscar informació, buscant-te i... Clar, a veure, això és una puta merda, però intentem currar una miqueta, vale? Si alguna cosa intentem fer. Llavors ha vingut aquí... Bueno, no, ens ho passem molt bé fent-ho. En sèrio? Bueno, ningú ens obliga a fer això. Bueno, ja és algo, no? Ja és algo. Diu llibertat de fer-ho. Llavors, a lo que anava, que dic, en Lluís ha arribat aquí amb aquesta reflexió, de que ens costa molt tenir aquests moments de reflexió i de notar nosaltres com a espècie què som i què volem i tot el que se'ns obliga a fer. A mi que m'agrada això d'escoltar els podcasts aquests, a la ràdio però amb càpsules que pots escoltar en qualsevol moment. I havent escoltat a tu i a altres, deien molt que els humans venim de la naturalesa i ara hem separat la societat, que és d'on som, de la naturalesa. I que això no té cap mena de sentit. O sigui, aquesta reflexió és com tan fort. O sigui, quan la penses, dius, hòstia, estic anant a treballar cada dia, o quasi cada dia, que preferiria estar fent altres coses, saps? Com està la naturalesa i jugant, jo què sé, a fet llamagar amb els meus amics i no sé què, i et vas a caçar el menjar o el plantes i no sé... I és com que hi ha aquesta opció, però ningú la fa i no t'atreveixes i no sé si... A Cuba diu, ustedes los europeos tienen reloj pero no tienen tiempo. Y entonces un altre diu, y trabaja en cosas que no le gusta para comprar cosas que no precisa. El teletienda, quin mal l'ha fet, Hòstia, bueno, però tot això, però bueno, és igual, és que de la societat dels anys 60 no han canviat tecnològicament, però ara hi ha crims. No? És un programa que fan, no l'he escoltat mai, però hi ha crims. No? Crims, hòstia, crims, no? I en aquella època hi havia un diari que es deia Sucesos, que en parlava de lo mateix, no? I que els progrés, tots ens escandalitzàvem de que parlessin d'això de Sucesos, no? La senyora ha sido violada, la encontraron muerta, i ara ho tenim com un programa pagat per tots els catalans de primera línia. Crear un morbo a la gent, m'encanta aquest programa. És fort. Jo no m'he enganxat encara. Suposo que algun dia ho miraré. Jo no m'enganxo molt, ja no poso. T'agrada molt i per això no ho mires. No, però no. M'he acostumat molt, No sé, deu fer 20 anys que vaig llançar a la tele. I què fas? Perquè nosaltres, això és un programa bàsicament, es tracta d'entreteniment i de la cultura d'aquest, és a dir, que volem que la gent consumeixi en el seu temps lliure, si no estàs fent tu alguna cosa, si mires alguna cosa, com és un espectacle així, que consumeixi coses que ho pensin amb consciència, no? Que sàpiguen què volen fer. I què fas? No tinc temps lliure. Això és sort? Sí, em dedico a el que m'agrada. Estic ara fent 2 funcions diàries, a vegades 3. Fa pocs dies em vaig fer 2 aquí al Montseny, el divendres, i em vaig fer una a les 10:30 al Col·legi de Lleida, i tornar, i el diumenge una altra, i aquest diumenge faig una cosa amb un col·lega que fa de marionetes, perquè jo entenc que el pallasso i la marioneta és una abstracció de la realitat, per això podem parlar de les emocions dels humans. Si no... Perquè som una abstracció, no som reals, som una altra cosa. I, bueno, dale que te pego. Tinc que acabar diverses històries que estic escrivint. Aquest any fa 30 anys de Pallassos Sense Fronteres. Hem fet ja 500 expedicions. El mes de setembre a Pallassos Sense Fronteres, que ho vam crear aquí a Sant Esteve. Estem a 15 països del món i venen a celebrar-ho aquí.
fem la internacional. El mes de setembre? Sí. Després ho celebrem també a la Mercè de Barcelona, un altre pollastre. A Hòstia, primers tens de un- setembre faig una actuació per celebrar l'aniversari de l'Acústica a Figueres, amb el Quimi Portet, l'Albert Pla, el Joan Garriga, la Judit Neverman, l'Arnau Figueres, bueno, Té bona pinta, això. sí, és que els he de trucar i no tinc temps. I llavors són les 10 del vespre i ja està. I em llegeixo. Soc un gran lector de novel·la negra. M'agrada molt la novel·la negra italiana. Tinc molta vinculació amb Itàlia. Tinc part de la meva vida passa allà, també. Per herència familiar? No, perquè vaig treballar allà des de Vas l'any anar-hi. 93 i entre pitos i flautes tinc Quina part d'Itàlia, si t'ho bueno, pregunto? tota l'Itàlia, des de la Suïssa italiana fins a baix a Lecce. Sí. I saps italià? Sí, parlo bé l'italià, sí. Que guai. Italià i francès, portuguès, cap problema. Amb l'inglès, fuck you. Ja està. I aquí ja carregaven. Bueno, fuck you per sí, per entendre's, però vull dir que... No, la reflexió. Arrels llatines. Sí, bueno, sí, em sento indígena d'aquí, per tant... Mediterrani, no? És que Sí, bastant, massa. Sí. ja agrada, ja. Hem tingut, no sé, allò, hem tingut una puta sort Sí, de tenir-lo que estem tenim uns aquí. afortunats. Jo només ja, o sigui, òbviament hi ha moltíssimes capes, però només pel menjar, ja, del que és aquí la dieta mediterrània, a mi Doncs visitar em flipa. viures. I vaig, A on te vas? si vaig al juliol, al Lago de Como. Això gairebé Suïssa. Això gairebé Suïssa. Sí, Lago de vaig Como. estar. Sí. T'hi has estat tu, no, Bester? Vam anar-hi. Doncs hi anem, ¿Cómo fa se molta llama? il·lusió. Bien. Sí, no? Això Sí, diuen. és maco, com... Sí. Sí, passarem per Milà també, a mirar-ho. Claro, clar. Està a prop. Està a prop, sí. Milà Bueno, Malpensa, això. no? Havia viatjar amb avió, Malpensa. Yes. Bueno, Fa il·lusió. tu, fins aquí i canviem de... Sí, secció, tenim no? més coses preparades per fer. Vale, va, a veure, explico. Jo porto... Aquest és el 7è programa? Serà el 7è programa. Aquest serà el 7è programa i jo des de... Bueno, he estat fent com el joc aquest, com me l'invento jo, amb l'ajuda dels meus companys, i porto 7 jocs diferents. M'agrada no repetir-me i anar fent coses diferents. Perdó per avorrir-te. Llavors, És que vaig cansat, avui he fet 2 bolos. ja m'ho has dit abans, no? Sí, sí, sí. Era per estirar una mica. Déu-n'hi-do, per estar cansat ara aquí. Home, estàs donant aquí guerra. Bueno, va, explico. Va. No volia fer res molt complicat, volia que deixés fluir tot plegat, que va molt d'acord amb el teu personatge, i el que presento avui és que nosaltres creiem que hi ha una correlació entre els sons, que són al final mots que encara no li hem atribuït un significat, i les coses que ens envolten perquè ens recorden aquestes coses, d'acord? La gent, els objectes, els llocs ens recorden a sentiments. I aquests sentiments creiem que és molt més fàcil, o sigui, és fàcil de relacionar-los i d'explicar-los a partir d'uns mots. Així que, explicant-ho, ens hem basat en un parell de... Hi ha una tendència, ara pel TikTok, no estàs entrant del que estic dient, però bueno, hi ha unes coses que diuen que hi ha 2 caràcters grans com a humans. Hi ha el buba i el kiki. I llavors cada una representa unes coses. El buba és molt més rodonet, és molt més emmotllable, i el kiki és molt més directe, és molt més punxant, s'adapta menys, però és molt més decidit. Llavors, com aquests mots volen dir com una mena de personalitat. I anem a jugar a això. Jo m'he inventat 3 mots, que tampoc tenen un significat molt concret, i diré coses, i les intentarem relacionar amb aquests mots. Crec que és una mica complicat i una mica abstracte, però ja m'agrada que sigui així. Vale? Comencem, fem un exemple i a veure com fluctua tot això. Els sorolls que m'he inventat, que són una mica diferents entre ells, un és zip-zip, l'altre és flash i el tercer és hum. Una mica com el budisme quan fan allò de les respiracions. Sí? Una mica diferent entre ells. Llavors, per començar, per exemple, d'acord, jo havia pensat que un tombatruites, que és un objecte que a mi m'encanta, trobo supercatalà, que faig servir habitualment a casa quan puc, a mi em recorda molt en el flash, perquè és el soroll que fa la meva truita quan la desplaço cap a la paella. I si se't desplaça al terra que fa flash. Fa plop. Fa flip-flop. Llavors, amb aquests, jo dic aquest concepte i a partir d'ara vosaltres em direu com quin d'aquests 3 sorolls, o si us en ve un altre, doncs
endavant, el que digueu, us ve en un d'aquestes coses. El podem fer, el de... Sí, Daniel, el de la tomatruita us ve algun? Giratruita. Us ve algun, vosaltres? Home, a mi flip, no? Flip. De fer el giro en volta aquesta? Sí, fer la volta. Zip-zip o flip-flip? Oh, zip, és... El zip-zip, el primer Zip, doncs. Zip, una banda, zip l'altra. Vale. Gires la truita. Bueno, zip-zip amb la mosca collonera. Zip-zip. Aquest em va venir del teu truc de la mosca que fas amb la bossa. M'agrada la mosca. Aquest és guai. I després un zip-zip també és una marca de cremalleres. Zip-zip. Es diu així, la marca? Sí, zip. Mira, vaig agafar el zip-zip aquest de l'onomatopeia, del cremallera. Per exemple, vosaltres, l'imatge com la tieta, pot ser la vostra o pot ser la que sigui la tieta, quin soroll us podria venir? La meva tieta té 99 anys i puja aquest diumenge i espero que no faci plof, que faci zip-zip. Estarà xerida si fa zip-zip? Sí. Guai. Jo, la tieta és bla, bla, bla. Perquè no calla. També és ingat. Bàsicament. Però perquè jo faig quan venen a veure'm, perquè elles parlen i jo no. Més coses, A mi la tieta em fa el aquest, perquè m'estirava de la galta. Que mono el nen, quan era més petit. Ja me la feia. Per exemple, la nit del 6 de gener, per vosaltres quin soroll faria? Hòstia. Com la definiríeu? Flash, no? Arribes allà amb tots els regals, flash. No sé per què. Però és la del 6, Han aparegut. O sigui, el dia, portes tot el dia de la nit del 6. La nit del 6, no la nit del 5 que arriben. O arribes al llit i fas flash i t'adorms també, saps? També. Per mi també m'agrada el flash, perquè és com un cop de realitat, no? Portes un dia màgic, però un dia que ha sigut, quan ets un nen és la rehòstia, i com d'aquí 2 dies tornes a l'escola, que és com el pitjor temor que podem tenir quan no som petits. Llavors, com el cop aquest de realitat, tu què en penses? El dia de Reis. No, li fotria tots. Zip-zip, flash, plof, viva el rei. És un cúmul d'emocions. Sí, dels grans exponents la primera gran decepció que tens com a nen, no? Totalment. Us puc preguntar, com us en veu enterar vosaltres? Jo, mira, un amic meu que l'altre dia el veu enterrar. Jo me'n recordaré tota la vida, se'n recordo del lloc. A mi em va posar realment, o sigui, vaig baixar del globo, perquè... Què t'ho va dir, el pati de l'escola? És com lo típic. No, un dia a les fosques en una casa de colònies a Seu. Però aquell dia el Conrad ens va dir tot, que es follava i... Hòstia, què és això? Pensava que ens portava la cigonya? No, bueno, això sí que em va fer un favor, si no hagués sapigut perquè tenia això aquí sobre, no? Em molestava, Sí, perquè ja molestava en aquella època, però vull dir que sí, que realment va ser la primera gran decepció. I jo col·laboro amb això, perquè he participat fet de Sa Majestat a la cavalcada de Barcelona i cada any aquí al poble surto amb el meu camió de bombers i sempre tinc aquesta contradicció, em poso un bigoti per dissimular. A casa l'has fet, amb els nens? Sí, però no massa. El que passa és que jo visc amb la meva companya, que és absolutament, o sigui, sí, radicalment al revés que jo, o sigui, ve de l'entusiasme. I recordo la meva filla, la Luara, un dia que estàvem fent la nit de Reis a Burgos, jo li vaig fer una cuina de fusta i ella no s'adormia dintre del lavabo de l'hotel. Imagina't això. És com si soc un col·laboracionista nat, aquest tema. Fas, floc. Bueno, no es pot perdre aquesta il·lusió. Per exemple, jo us pregunto, quin soroll fa l'últim escaló abans d'arribar a dalt de tot de Montserrat? Si puges per les escaletes, en comptes del telefèric, quin és el soroll que fa l'últim escaló? Clap. De la pota ben apoyada en allà o de la suor caient de tota la caminata fins allà? No, jo he anat a peu a Montserrat diverses vegades i clap, que arribes allà i bueno, ja està. Bueno, perquè tu vas amb sabates de pallasso, l'agafes soroll. No, jo anava amb sabates, amb xiruques, les autèntiques, coses no sabeu què és una xiruca. Sí. Bueno, mi àvia ho diu. Bueno, mi àvia la xeca quan s'enfada. És l'altra cosa. Per mi és dir flash, però de felicitat.
és desitgim, no em sembla. Sí, Felicitat. o de tombar-te a Guillem, terra directament, d'estirar-te'n allà en el sol. No, jo soc d'aquests esportistes que es moren durant la pujada, però quan arribes allà ets molt feliç. Llavors, flash de felicitat de disfrutar allà dalt, serà el moment aquell, Victòria. és màgic. Culminar la cima. Sí. Per exemple, quin soroll us fa la primavera a vosaltres? Oh! Aquest. Nice, bonic. Hòstia, jo vaig aprendre a xiular bastant de gran, Sí? De petit no en sabia. I ara, bueno, tampoc en sé. No, a veure, però poquet. Els ocells ho fan més bé. Els ocells ho fan Vale, genial. s'està sentint més aire que no Ja pas- ho sé, no, deu haver sigut, perdó, per les orelles dels oients. I, per exemple, també tinc la roba interior d'en Tortell. Quin soroll faria? Però això és d'un pet o de que la porta És una un forat gran negre. És un forat negre total. Directament. No, tinc la sort que jo em canvio de roba 5 vegades al dia, igual que amb el rei Carlos III. Hòstia. Perquè em llevo, dormo en pijama, però el meu pijama, em dormo en pijama d'aquests... Tinc pijames comprats al Mitjà Orient, que són aquestes túniques d'allí, Ah, ostres. que són molt pràctiques. I res a sota, no, suposo? Res a sota. No, bueno, sota estic jo. El llençol. Bueno, vale. El llençol aquest i ja està. Ja, sí, el llençol aquest i ja està, llavors em vesteixo, llavors vaig a fer les coses que he de fer, abans de cada... Llavors us torno una altra vegada, em torno a despullar i em poso un barnús per anar a actuar, em vesteixo per l'actuació per fer una part, em torno a canviar per passar la mitja part, em torno a canviar per fer la segona part, torno a anar a casa, em torno a dutxar, em torno a vestir, després faig una siesta, em torno a despilotar i em torno a vestir. Això vull. Amb la qual la roba no té massa temps. I sentit? El de roba? La roba? La roba per tu és una cuirassa? Bueno, és que això ve derivat de que en el programa aquest del col·lapse que vam veure vas dir que la màscara més petita del món era el nas de pallasso, Sí. que això em va fer molta gràcia, m'agrada molt. Llavors, per tu tota aquesta indumentària, tota aquesta roba, per tu és una mena de cuirassa? O és una eina... Una eina, una forma d'expressió. I jo quan vaig a Barcelona tinc uns pantalons negres, unes botes com aquestes però noves, i em poso, normalment porto camises africanes que m'agraden molt, perquè són molt colorides, i tinc una altra cosa, que és que a l'americana tinc un rodet de fil blanc, que el compro aquí a Can Canyelles, i me'l poso a la butxaca de l'americana, però amb una agulla hi passo i deixo un tros de fil blanc. Amb l'objectiu que la gent, quan me'l veu, m'ajuda i me l'estira. És clar, que tinc tot el rodet a sota, no s'acaba mai. Doncs això és el que hem fet aquí avui. Estirar el rodet. Li hem estirat tot el fil d'en Tortell, ens ha explicat, jo crec que, bueno, tens 1000 històries més a explicar, però n'hem explicat alguna part avui, que estem molt contents. Sí. Home, i tant, no tens per acabar, tio, això és molt fort. Si en tornar un altre dia. I n'estem, estaria genial, la veritat. I tant. N'estem molt orgullosos i molt contents de que hagis accedit a venir. Jo m'he passat molt bé, estic com un pollet, com un nen petit acabat de sortir de l'ou, i ha sigut genial. Ara seguim fent-lo de més, però jo Deixeu anar. et volia despedir amb aquestes paraules, suposo que els meus companys potser volen dir alguna cosa també. Sí, jo avui marxo com si... Estem en una exescola i aquí al pati estan jugant ara mateix, aquí al pati. Jo m'he sentit un nen que ha escoltat... Com ha vingut... Que a mi em venia... Jo anava al Ginebró i em venia l'Ignasi, el coneixes? Sí. L'Ignasi era el director, però era... Bueno, que estava jubilat i ens venia a explicar històries, però a la classe, que era el més important, ens venia a explicar històries, feia feliços en aquell moment, i era, em sento així, ha vingut l'Ignasi, me'n vaig al col·le, torno a la meva època aquella, de nen, i ara vaig a jugar al pati futbol, que m'encanta, o a bàsquet, o el que sigui. Llavors, moltes gràcies. La vida és un joc, Si ningú juga, no naixem. Som la hòstia! Va, digues. En Jaume ha hagut de marxar, i llavors el que farem nosaltres és acabar. Tenim les recomanacions... Perdó. Tenim les recomanacions i tenim les conclusions d'en Joan, vale? Que us hem explicat al principi que faríem.
Anem a Hem fet un peron d'una hora o 2 hores, vale? Que es penjarà al final segurament. Segurament es penjarà al final de la temporada. No sabem què farem amb Que és això. un extra d'en Jaume que ens ha fet pensar molt I dir moltes reflexionar. parides seguides. Llavors, molaria que l'escoltéssiu. No, però... Vale, anem a recomanacions, sí? Dale. Let's go. Un minut. Va, penso fer 3 segons avui, Ja, al final tenim... Ja està, avui serà curt. Vale. A la temàtica d'avui. Explica-la, Marc. La temàtica d'avui anem a recomanar coses que fagin. Perquè llegeixo que si no me'n recordo. Vale, lo d'avui ha de fer juas, jijiji, jejeje o jojojo. S'ha entès? És important la diferència. Absurd voler-ho explicar, Imagina't com Ja, surt. imagina't. Coses que fagin gràcia i que siguin risses i que siguin divertides i que et facin riure al final. Llavors, No vull dir la paraula felicitat, que abans ja ens hem pliat molt amb aquest tema. qui comença? Això, Qui comença? Tu mateix. Jo? Vale, vinga, començo. Un minut. Us començo recomanant avui Afterlife, que és una sèrie, com diu la mateixa sèrie, de Després de la vida. És bàsicament un home que se li mor la dona, comença així la sèrie, i afronta la vida després de que se l'hagi mort la dona a partir de l'humor i de com si ell pensa que té un superpoder de ja no li importa res, perquè és com que el més important per ell ja sembla, llavors no li importa una puta merda, ell té com un superpoder i ho afronta tot amb humor. Fa molta gràcia, però a més et dona una profunditat que ara estem parlant de profunditat perquè té una metàfora al final, com podeu, bueno, mireu-la i sabreu de què la metàfora. I l'última és Odio, Los que hemos pasado por que una és quimio, a poco que podamos enseñar un pelo... monòlogo del Dani Rovira, perdó, ja acabo, del Dani Rovira, que va passar per un càncer i parla el monòlogo és de tot aquell odi absurd que tenim els humans i posa molts exemples que som nosaltres i que ens fa molta gràcia perquè et fa riure a tu mateix i d'ell mateix i com ho expressa el Dani, doncs Rovira ja sabeu qui és, fa molta gràcia. I ja està. Perdoneu, etcètera. Molt bé, no, ho dic perquè avui no portem el temps, llavors mirem-ho. Però sí que em portem 2 hores parlant. I ara per un minut... Bro. No, ara, clar, ara ja m'importa el temps. Posa'm un minut, a mi, sisplau, i començo. No, per fer-ho bé, és que si no, no tinc marge. Sí, A mi, si no em poses un minut, que no tinc puto marge. Vale, va. Vale, va. Us vinc a comentar una cosa que ja us havia dit, però és que és bastant com cèntric en això que parlo avui, que és la sèrie del Vincent Finch. ¿Qué tal todo? ¿Cómo va todo, eh? ¿Qué tal la familia? Fa 10 anys va fer-ho, que era el seu treball de fi de grau, juraria, i és una brutalitat amb molt poc pressupost, bestial, si es molt al món del cine, i la gent cosmopolita, així que va de flipadeta i tal, se n'en fot de tota aquesta penya i mola molt el tio, realment que amb el tema aquest del límit de l'humor que parlàvem abans, ell té una hot take que sí que es pot fer tot i se li nota, que no té por a res. I l'altra cosa que us volia dir, que espero que molta gent ja ho conegueu, que ja sabeu que va de ser una mica així mainstream, però per si de cas us heu perdut és suficientment important, que són les xerrades de començament d'espectacle dels Oscars que el fa el Ricky Gervais, que és el creador d'Afterlife que parles ara tu, Lluís. És la millor persona del món i ojalà un dia fer gags com els seus i fer presentacions com les seves, m'encanta. Això és en anglès, però si sabeu anglès, molt recomanat perquè és la puta hòstia. Es fica amb cada un de les persones més famoses del món. Exacte. És molt guai. S'ateja el to perquè li treu el ferro en la situació. Perquè pugui dir de tot. Té un especial a Netflix, que també m'ha molt que l'anàvem a dir, però no l'he dit. Joan. I que per qui no conegui també ha fet The Office. Bueno, és el creador de The Office, sí. Sí, no? És el director? Sí. El creador, guionista, tal, i protagonista... The Office d'Amèrica? No, de l'Estats Units. No, del Regne Unit. Ai, de Regne Unit. La primera. Que no sé en trobar-la, m'agradaria mirar-la. Ah, no és de l'original. No, l'original és la del Regne Unit. Sí, i ell fa de Michael Scott en la sèrie. Ell fa de Michael Scott, ell l'ha escrit, no la dirigeix perquè ell no porta tot el tema tècnic, però ell fa aquests dos papers, que és gran part de lo que és la sèrie. I llavors després li van comprar els drets, la van americanitzat, i és quan s'ha fet famosa. I l'altra no sé en trobar-la. La veritat és que l'Amèrica me l'he vist tota, m'encanta. L'Amèrica l'ha dirigit també? No, crec que no. No, crec que el van comprar per un pastizal. Ha estat involucrat perquè té un parell de cameos, llavors, òbviament, té alguna a veure. Ell surt a la sèrie d'Amèrica. No recordava. Però no és el que ho dirigeix. O sigui, és el guionista al final les bromes són seves i el setup i tot plegat és seu. Llavors, és com, ja ha fet suficient, saps? Com per no cal que hi estigui. Com podeu veure, és un tio que fa gràcia. Vale. L'hem recomanat 2 persones, per tant. És un ser de luz, la veritat. Vols recomanar alguna cosa? Vols un minut? Va, fot-li un minut. Va, que estàs ja lanzado avui.
Sí, va. Porta't 2 hores parlant amb en Joan, és el primer cop que ho veig, i mira, fa temps que fem coses junts. Dale, va. Doncs mira, ja que estem parlant de comedians també, jo us vinc a recomanar un anglès també, que es diu Jim Jeffries, que ha fet uns quants especials a Netflix, que podeu mirar si teniu Netflix, si no, doncs a YouTube Quino. també estan penjades, que per mi és el comediant que em fa més gràcia en general. Mateix, que porto més temps mirant. És australià, té un accent molt exagerat, llavors és molt caricaturesc i a més aporta valor, o sigui, fa bromes, a més fa bromes que a més passa molt absurdes, humor molt humor, però després també et tira allà al final, saps? Et fa una reflexió amb aquest humor. Vale, això. Que molt guai. I sí, reflexiu et fa pensar, no? Bueno, una mica. No és allò que dius, hòstia, que deep, saps? O sigui, bueno, però per exemple, o sigui, té un especial que és Amèrica, en plan es riu, doncs, això, el control d'armes... Me'l vas passar aquest. Vale. Aquest l'he vist. Doncs és això, saps? Que, o sigui, es fa... És molt àcid el tio, És molt àcid, mola molt. Sí, i actua molt, i es posa en situacions molt absurdes, on, per exemple, quina era ara? Però això, que una situació que estàs a casa i que t'entra una persona i has de trobar l'arma, però està com a una caixa forta i és com una situació còmica de què passaria en aquella situació, que és molt absurda perquè hi ha armes en Amèrica, saps? I llavors és com que a partir d'això ja crea com una mica de reflexió, però no és allò que dius, bueno, és bastant òbvia però és necessària, saps? I llavors... Mola. És molt... Perfecte. Jo me'l miraré. Fins aquí i tot. Ens enganxem d'estar adulterats i d'avançar com a adults responsables i cap cigrans i cap quadrats i tot plegat. No n'hi ha per mi. I preocupats? No! Queda normal, en aquí tampoc ho fem gaire, s'ha de dir. I ens enganxem o recuperem, no enganxar-lo al principi, ens recuperem el somriure sincer de quan érem petits. Què collons fotem aquí? Que hem guanyat alguna cosa? Calla, que se'ns escolta. Tu, mira, un micro. Va, ves, que t'encanta. Quin honor, no? És una passada estar aquí amb vosaltres avui. Tu, va, acabeu ja, que m'estic adormint, porfa. Sí, anem tirant ja, no? Cap a casa? Que sempre igual, tio. Estic tirant. Tu, que folia. Bé, doncs, només volem agrair a tota aquella gent que ens ha fotut un cop de mà. A en Karim, a la Mar, a l'Ula, gràcies per tots els... Són uns dissenyadors de puta mare, de confiança. El que els hem demanat, ens dedica del temps que ha fet falta. Moltes gràcies, de veritat. En Joan Bueno, que no malo, perdoneu. En Joan Riera, per tots els dissenys i... Uns directors espectaculars, la nova parella creativa cinematogràfica de Catalunya. Uns cracs, under radar, underground, under tot. Ho petaran seguríssim. A tots els actors, gràcies per venir. Anna, Karim un altre cop, Pol, Marçal, Lola, inclús a l'Ester, moltes gràcies per tot. Uns actors genials. Mira que són amateurs, però van fer-ho superbé. I una paciència, perquè treballar amb nosaltres, bueno, això, que s'ho van currar al vídeo. Moltes gràcies també per la intro, en Capa, i a l'Anna. Moltíssimes gràcies. Va ser increïble, ha quedat la millor intro de la història, no? Ens va costar una mica de gravar, però bueno, va anar bé, no? Tu va ajudar. A la taula de cultura també, que ens han tractat genial des del primer dia. Moltes gràcies per l'espai. Ja estem, no? Juraria que sí. Tu, abans de marxar, puc fer un mic drop d'allò... Pot estar guapo, no? Tu, que no són nostres. Quan siguin nostres ja sigui. Joder, vull ser com el Kanye, com el Kobe, com l'Obama. Tota aquesta penya mola, tio. I gràcies al Notion!